Acabem el mòdul de fractals amb aquest últim vídeo de construir polígons semblants al triangle, és a dir, polígons semblants a Sierpinski, a partir de la recursivitat. O sigui, hem fet el triangle Sierpinski amb recursivitat, doncs ara fer qualsevol polígon. No podem fer qualsevol, però bueno, ens hi acostarem bastant. Doncs vinga, va. Per fer-ho el que farem és aprofitarem el que tenim ja fet de recursivitat pel triangle i el modificarem. Vinga, començarem amb els nivells. Per exemple, començarem per 4 i aquí el joc estarà amb el tema de pujar i baixar el llapis, ja ho veureu. Vinga, doncs. El tema serà més o menys semblant al mateix. Netegem, pujarem el llapis, el baixarem. Molt bé. En aquest cas començarem pujant el llapis i s'anirem a una posició, apuntarem a la direcció, baixarem el llapis i cridarem a la funció recursiva i ho farem. El que farem és canviar aquesta funció recursiva. Aquesta funció recursiva, si en cas dit, la canviarem i li posarem polígon de Sierpinski. I el que farà serà coses semblants. Hem de tenir en compte que aquí també el que haurem de fer és preguntar quants costats volem que tingui el nou polígon, aquest. Podem fer quadrats, pentàgons, hexàgons, el que sigui. Llavors, un cop hem triat, haurem de triar segons a quins valors. Llavors, anem a veure. Quan fem el triangle de Sierpinski, què fem? Doncs ens movem una sèrie de passos, girem 120 graus, construïm el triangle i cada vegada que construïm un triangle fem l'angle la meitat, és a dir, fem un triangle de mida la meitat i baixem un nivell. El tema és que el factor pel qual multipliquem és un mig. Aquest mig canvia segons el polígon amb el que estem treballant. I basant-nos en un article d'AB Carplus, que ens ho explica, ens ho diu que pel factor que multiplicarem serà aquest d'aquí. Ens dona uns motius, que això ens serveix per polígons fins a 8 costats, a partir de 8 costats són més, però ara jo crec que no cal entrar, si algú vol entrar-hi i fer-ho més, doncs pot anar en aquest article d'aquí i mirar-ho més a fons. Molt bé, doncs ara el que farem nosaltres és fer el mateix, però en comptes de, en aquest cas, el que haurem de saber és el número de costats. Llavors, per saber el número de costats, anem a preguntar-ho. Preguntem quants costats té el polígon que vols fractalitzar, per exemple. Doncs ara crearem una variable que es dirà costats. Assignarem aquí a la variable costats, li assignarem la resposta, així tindrem el nombre de costats aquí guardats. I llavors el que haurem de jugar és amb les distàncies i el factor aquest que dic, no? Però de moment tenim costats i anem a poc a poc. Doncs vinga, va, anem a veure aquesta funció d'aquí. Llavors tenim la... Perdoneu, perquè he canviat el nom i no m'ha quedat canviat. Polígon de Sierpinski. De Sierpinski i aplica. I en principi si queda, aquí també ha quedat canviat. Perfecte. El polígon de Sierpinski. Llavors, si el nivell és més gran, ara aquí, repeteix quantes vegades. Clar, aquí no hem de dir quantes vegades, sinó hem de dir tantes vegades com costats tingui. Doncs s'ha de moure la mida i 120 graus. No, com sabeu, quan construïm polígons, el que havíem de fer és fer 360 entre el número de costats. I així és com ho construirem. I ens tornem a cridar els mateixos. Ara, en comptes de multiplicar dividit per 2, el que ens interessa és, sí que baixar un nivell, però en canvi aquí el que ens interessa és multiplicar per un factor. Que si és un triangle Sierpinski, aquest factor serà un mig. Però si són d'altres, hem de fer servir allò que us hem dit. Doncs aquí el que farem és crearem una altra variable que es dirà factor. Aquest factor el posarem aquí i serà pel qual multiplicarem. Doncs vinga. Ara el que haurem de fer és assignar factor a veure quant val. I si aquest factor val 0,5, tindrem, en principi tindrem el triangle. Això és el que hauria de ser. I en aquest cas la mida li passem 300. Si jo ho engego, diguéssim en volem 3, em construeix exactament el mateix.
En canvi, si posem un 4, ja passaran coses rares, perquè ens falten fer altres històries. Però bueno, o sigui, la idea seria la mateixa, no? Aquí un 4, si poséssim un 5, ens construiria el Pentàgon, però ja ens està fent una altra cosa que, bueno, que també podem jugar i prou ser molt xula. Però el que està clar és que la mida ha de dependre de costats, per tant, mida no pot ser 300, perquè ha de ser més petit, i a més, el que també hem d'assignar és aquest factor, canviar-lo. Llavors, segons el tipus de costats que tinguem, haurem de fer d'una manera o una altra. Bé, doncs això senzillament el que farem és crearem una variable que es dirà mida i assignarem a mida un valor que hem anat jugant, que és una mica complicadot, que pots anar provant, però ho hem tret també d'una mica de l'article aquest que us explicàvem abans de l'AB Car Plus. I el que ens diu aquesta persona és que hem de fer servir la tangent de 180 dividit pels costats. Molt bé, anem a veure. Tenim aquí, en les funcions, tenim la tangent, pim-pam, la tangent, i aquí la tangent l'haurem de fer d'una divisió i dividirem 180 entre el número de costats. I això ho haurem de multiplicar per la mida. El 180 sí que té a veure amb els graus, però el 280 és una mica la mida que volem nosaltres, que pots anar jugant tu segons com vols que sigui el de gran al fractal. Vale? Llavors, aquí, a polígon de Sierpinski, perdó, li hem de passar la mida aquesta que hem calculat. Vale, si fem això, ara representa que si jo poso un 4, em queda una mica més centrat. Si poso un 5, em quedarà una mida més centrat, tot i que queda una mica amunt encara. Si poso un 6, vale? Molt bé. Però el que hem de fer és construir el fractal, perquè això depèn del factor aquest que estem calculant. Llavors, per fer aquest factor, el que haurem de fer és bastants condicionals. Llavors, per exemple, posarem un sí si no, un sí, i direm si costats, si la variable costats és 3, és a dir, és un triangle, quan ha de valer el factor i quan ha de valer la mida. En aquest cas, el factor que hem dit que valia, el factor aquest hem dit que valia 0,5. Llavors ens funcionaria. I només en el cas del triangle, el tema de la mida l'havíem de canviar perquè si no no quedava bé i jo li poso un 350. Vale. Si no, què passa? Si no, doncs hem de tenir altres opcions. Tenim que sigui costats, sigui igual a 4. Si és un quadrat, què passarà? Doncs la mida ens quedarem amb aquesta, però en canvi el factor, quin factor li donarem? El factor també li haig de donar un cas especial perquè no m'acabava de funcionar aquesta fórmula perquè pel costat era un altre valor. Llavors, un perquè quedés bé, després d'anar provant uns quants valors, és 0,425. Anem a provar un 4, a veure com queda. Anem a engegar, diem que té 4 i veiem que queda una mica com ens interessa. Fixeu-vos que això són els nivells. Puc arribar a fer un nivell més, a veure què passa. 4. I va fent més nivells. Però no m'acaba de quedar, perquè veieu que queda aquí pintat en aquestes bandes, queda pintat, i això ens interessa que només pintés en la part que tenim. Això és degut a la funció de Sierpinski. I això és una cosa que hi haurem d'afegir després. De moment ho deixem així. Perquè ara només ens quedaria el cas que si costats és més gran de 4, si costats és 3, si costats... i si no, el que hem de fer és aquest factor d'aquí, quin valor li hem de donar? Doncs justament li hem de donar aquest que us dèiem abans, aquest d'aquí. 1 partit per 2 més 2 pels costats de 360 graus. Doncs vinga, anem a fer-ho això. Anem a veure, hem de fer un 1 dividit. Aquest dividit ha de ser un 2 més... 2 més, aquest 2 més ha de ser un 2 per, 2 per, i ara això ha de ser un cosinus, això ho tenim aquí en les funcions, cosinus, això ho farem una mica més petit de moment, un cosinus, i el cosinus ha de ser de la divisió de 360
entre el número de costats. I ara això és el valor que ha d'agafar factor si tinc que no és ni 3 ni 4. Ara, per exemple, jo engego, executo, fa una mica més gran, i poso el 5. Doncs ja m'està fent una mica el que jo vull. El que passa que és el que us deia abans, que pinta més del compte. Llavors això només ens queda anar al polígon de Sierpinski, aquest d'aquí, i fer el truquillo de dir, a veure, quan vull que pintis? No vull que pintis sempre, només vull que pintis quan estàs en el nivell 1. Quan estàs fent el... Llavors, jo agafarem un sí, agafarem un condicional i abans de pintar, perdó, m'he equivocat, jo volia posar aquest sí fora, aquest sí el vull posar abans, aquí, i aquest sí també el duplicarem i el posarem... No, aquest no el vull duplicar, jo volia duplicar només el sí. I aquest sí, aquest altre el posarem abans d'escriure el polígon, i preguntarem si el nivell val 1. Si el nivell val 1, llavors jugaré amb pujar i baixar el llapis. Si no, no voldré que pinti. I estem aquí, si nivell és 1, vull que baixis el llapis. Llapis... Perdó, aquí és nivell 1. Per tant, si és nivell 1, baixi el llapis, per tant, quan es mogui, sí que ha de pintar. I, quan sigui nivell 1, deixa de pintar i tornes a cridar. En canvi, si el nivell és més gran, quan et mous fent això, no has de pintar, que és el que m'estava pintant abans. Anem a provar-ho. Si provem aquí, ara, per exemple, demana 4 costats, em va pintant el 4, però m'està pintant aquesta d'aquí que no me l'hauria de pintar. Si provo el 3, ja m'està fent el que m'hauria de fer en el 3, i si provo el 5, estem fent, però em falta un tros aquí baix que no acaba de sortir. Anem a veure què passa aquí. Si anem a... en aquest d'aquí, el que tenim és que aquest factor no té per què ser 0,5, perquè això ja ho hem posat en el de 3, el factor aquí en el de 4, per tant això no ens afecta. I aquí apunta en direcció baixa. El que hauríem de canviar és la posició aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí l'hauríem de canviar perquè això ens ha fet que no anés quadrat, heu vist que no estava ben centrat. I a menys 150, i aquí vaig trobar, després també de bastant d'anar a provar amb valors, vaig trobar aquestes mides. Menys 170. I aquí haig de posar-hi la multiplicació de costats per 15. D'aquesta manera, el que tenia és el... aquest llapis no el baixarem. I ara sí que ja podem anar a executar i veurem que queda ben centrat. Anem a veure el 3. Anem a veure el 4. I ens el va pintant i no ens pinta aquest d'aquí baix. Que podríem arriscar-nos i fer un nivell més. Tardarà una mica més. Ara posem el 5. I va fent aquí. Aquí ja diguéssim que va més a poc a poc. Provarem a fer el nivell 5. I ara, en canvi, farem que faci l'hexàgon. I podem fer fins a 8 costats. A partir de 9, la cosa, la mida d'aquest factor que hem dit abans, ja no acaba de quadrar bé i hauríem d'afegir-hi un altre terme, que en aquell article que us he explicat ho explica, però nosaltres aquí no ho hem introduït perquè ja veieu que es trepitgen un amb l'altre. Doncs fins aquí el mòdul de fractals.